Aquesta soja es va sembrar el 2 de juliol. Era una soja d'un grup 00, per tant un cicle curt. Anava darrere d'ordi i avui dia 9 hem decidit de cosechar-la amb un 14% d'humitat, que és el que realment ens demana l'empresa compradora d'aquesta fava de soja. Aquesta fava de soja precisament irà a consum humà i el que demana l'empresa de compradora és que la fava de soja estigui neta d'herbes, podeu veure que està força neta d'herbes, i que al moment de cosechar s'eviti el màxim possible el trencament dels grans de fava. Aleshores, a partir d'aquí el que farem és agafar una mostra d'aquesta fava, enviar-la als compradors d'aquesta soja i a partir d'una analítica de laboratori ens diran la quantitat de proteïna que porta aquesta soja i les mermes que hi puguin haver. Sobre això partim d'un preu base, que avui en dia és de 470 euros, i a partir d'aquest preu base, segons la proteïna que tingui aquesta fava de soja, doncs es pot augmentar el preu. Estem cosechant avui i està ben tabellada. Que es calcula la mitja entre 10 i 12 pisos de tabelles. Fixeu-vos que cada pis també fa de 3 a 4 tabelles. Aquestes parts baixes de la planta que doncs, el pinte va una mica alt i no arropleguem. Cal vigilar i anar avisant el mecanista.